Hola, molt bones. Avui us portaré un tall de manipulació a una sola mà que pel meu parer és bastant important, ¿vale? Perquè va molt bé per fer barreges de cartes, va molt bé per manipular, per moltes coses va molt bé. També, no sé, per fer cardistry, ¿vale? És un dels bàsics per fer cardistry, que es diu Charlier Cut, cort de Charlier, tall Charlier, o com ho vulgueu dir, que és molt bàsic i fàcil. Primer de tot, agafar les cartes amb la mà esquerra, si sou dretans, amb la mà esquerra, si sou esquerrans, amb la mà dreta, és a dir, amb la mà oposada a la que escriviu o espageu o que feu amb ella. Molt bé, i llavors agafeu amb la Garra Straddle, ¿vale? Que no sé que continua. Molt bé, la Garra Straddle o l'agafada Straddle o Straddle, no sé com es diu en català, ¿vale? Consisteix en agafar amb el paquet de cartes, és la baralla, amb el dit anular i el dit del costat, no sé com es diu, amb aquests dos dits, ¿vale? Aquests dos dits, a la part llarga de la baralla. El dit índex i el dit petit a la part dels laterals. De manera que amb aquests dits, és a dir, no, amb els dos dits aquests puguis aguantar la baralla així. I aquests, doncs, perquè ens faci cap aquí. I llavors el dit gros el posem a la part llarga del cantó oposat dels dos dits. Això es diu agarre Straddle, que si feu així, pues, veieu que no us cau, podeu fer tanta força com vulgueu, que no, això aquí no cau. Molt bé, com procedir? Llavors, un cop teniu fet l'agarre Straddle, deixeu caure, ho he fet així es veu, deixeu caure mig paquet, aproximadament una cosa així. Com? Pues amb el dit gros, deixeu anar mig paquet de cartes. Tornaré a fer així, mig paquet de cartes. Entres, amb el dit índex, que està aquí, tireu cap a dalt i tanqueu. Important, que moltes vegades dieu, és que tinc la petita, no sé què. Un cop deixeu anar el paquet, el dit gros no aguanta, perquè és que ja no arribo ni jo per fer això. O sigui, deixeu anar el dit gros i ja trenca. Important. Agarre Straddle, deixeu anar mig paquet, i ens deixeu anar el dit gros, és a dir, aquí el dit gros no cal que aguanti, perquè si aguanta, pues, costa molt ui, perdó, de procedir. Tanqueu. I llavors, continuo. Agarre Straddle, talleu, agarre Straddle, talleu, feu així i tanqueu. Molt simple. Ho torno a fer. Ara a poc, perquè ho veieu tots. Straddle, deixeu anar així, mig paquet, tira cap amunt, ui. Straddle, cap a dalt i tanqueu. Molt bé. Llavors, un cop controleu això, que és molt fàcil, un cop ho domineu, ja hi ha la segona part, que consisteix en produir una carta, que serà la carta de baix. Fixeu-vos, és el J de cors. Llavors feu cors de Charlier, ui, perdó, se m'escapa, feu cors de Charlier, llavors aquí, un cop heu tallat, agafeu el dit aquest, el dit, no sé com es diu, el dit regular, o no sé, i amb el dit gros i amb el dit al mig feu així, agafeu i feu la volta i com està aquí amb el dit gros agafeu per aquí dalt. Molt bé, en aquest punt veieu que està això, amb el dit aquí. Amb aquest dit empalleu cap a dalt i amb el dit gros així. I doncs aquí, pam, us produïu la carta. Ho tornem a fer, posem aquesta carta sota perquè veieu que és la carta guia. Molt bé, fas així i així. Si no us cau aquesta carta, la puta mare, el que passa que quan més que no us caigui. Molt fàcil. Veieu com sortia molt ràpid. Fas així i aquí obrir la carta. És un truco que realment amb una mà impressiona bastant. No, evidentment no és un chat, no és un revolution, no és un tijera, que aquí, no és cap truc complicat, però que visualment al principi aquest truc que fa així, aquest truc, el Charlier, m'impressiona bastant. Per què? Perquè és un tall amb una sola mà, no té secret. Pues això, pues quan estigueu a classe, a casa, mirant a la nòvia, amb el xurri, menjant, amb la mà esquerra, si sou de tants, pues no practicant el Charlier. És una cosa que pot fer molt fàcilment, en qualsevol lloc, on tingueu les cartes, i que és pràctica. Com podeu veure, jo no em surt del tot bé, perquè el vaig aprendre fa una setmana,
i no l'he pogut perfeccionar ni res. Molt bé, si us ha agradat subscriviu-vos, i si voleu en castellà m'ho dieu, si voleu en anglès us foteu perquè no sé anglès, és això, i si voleu en alemany, pues traductor Google, que va molt bé, vale? Bueno, doncs, què dir-vos? Subscriviu-vos, doneu-li like, que estic a 0, per fer qualsevol de les coses, i bueno, ja ens veurem en un proper vídeo. Vinga.